Hola, bon dia. El meu nom és Máximo i amb meus companys Adrià, Carlota i Lucas hem fet un logbook dels agricultors. Aquestes són les parts del nostre treball. Aquí tenim una foto de l'agricultor treballant al camp. A baix hem fet una descripció de l'ofici. I aquí he pegat les ferramentes més utilitzades de l'agricultor. Aquí he pegat la roba de treball dels agricultors. Aquí hem fet les ferramentes de l'arizonari. Per últim, així està escrit com és actualment el treball de l'agricultor. I hem fet una poesia i un puzzle. Si us ha agradat